Bona nit. En el ple d'avui, doncs, com a punt important, hem renovat, perquè en aquest cas seguirà executant o exercint el càrrec la mateixa persona, la Núria Mercader, el càrrec de jutge de pau, jutges de pau en aquest cas. Ha estat per unanimitat, pràcticament tots els punts d'avui han estat per unanimitat, hi havia el reglament de l'arxiu municipal, i el ple d'avui bàsicament ha girat, o les intervencions més llargues i més prolífiques han estat referents al tercer fil, al transport de les mercaderies per ferrocarril. Com saben, doncs, Roda patim tota aquesta mena d'infraestructures, ens tenen travessats per tot arreu i hem volgut deixar palesa, fer la nostra veu sobre la posició de Roda de Barà al respecte. No volem el tercer fil, el transport de mercaderies pesants per la costa, no el volem per dins del poble, òbviament, i la solució que es va consensuant entre altres municipis és doncs, a l'interior, que es diu. Què passa? Que a l'interior, quan es parla de Roda de Barà, implica, segons sembla ser mals dissenys, passar paral·lel a l'autopista, amb la qual cosa tornem a tenir les mercaderies pesants a tocar dels veïns i les veïnes de Roda de Barà. Per tant, hem volgut posar de manifest aquesta circumstància, que a Roda de Barà se la tingui present, per fer una alternativa que nosaltres creiem que la més assenyada seria que discorri paral·lel a l'AVE, més amunt, i per allà poden passar aquests famosos convois de mercaderies que poden arribar a tenir fins i tot 700 metres o 800 metres, una verdaders caravanes enormes de trànsit pesant, sorollós, pes, amb tots els inconvenients que això comporta. No ho volem per la costa, òbviament, allà molestaria igual amb la solució aquesta interior que estan intentant tirar endavant. A molts municipis, evidentment, els hi va bé, però quan arriben a Roda de Barà la solució no està encertada. I hem volgut això, hem volgut dir que, perquè fins i tot l'alcalde tenia la mosca darrere l'orella, ha anat a un munt de reunions i mai li donaven l'opció de Roda de Barà, mai estava sobre la taula, mai estava sobre un mapa i finalment sembla ser que aquesta és l'opció indicada i evidentment és la que no ens agrada. I ja està, bàsicament ha estat un ple ja proper al final de legislatura, cap a les eleccions, i s'ha notat una mica. Ja en les preguntes adients s'han respost, però hem anat rapidets. Vinga, bona nit. Bona nit. Hem acabat el ple de febrer, fa uns minuts, i el que nosaltres destacaríem és l'aprovació per unanimitat de la moció que vam presentar, que ens arriba des de Plataforma Mercaderies per l'Interior, amb el recolzament de la Federació d'Associacions Veïnals de Roda de Barà i la Federació Xarxa Vendrellenca. Ens arriba aquesta moció, nosaltres l'obrim a tots els grups i s'hi adhereixen el grup municipal de Tria i el regidor no escrit Toni Bernal. Aquesta moció fa una mica d'històric de com estan els projectes que respecten a la línia de costa, el pas de mercaderies, al nostre municipi, entre d'altres. Aquesta moció s'ha presentat a tots els municipis amb aquesta problemàtica. Sabem que aquest projecte no estarà redactat fins aquí 12-15 anys. Redactat, que vol dir que la construcció del que al final es decideixi trigarà molts més. Però dintre de molt poc temps passaran per Roda de Barà uns 700 convois al mes i alguns d'ells tindran una llargada de més de 750 metres. Entre aquests convois passaran mercaderies perilloses. El que demanem en aquesta moció és principalment una alternativa provisional urgent per l'interior. Això és la línia d'alta velocitat des de Vila-seca a l'Arboç, per tal que el gruix de trens de mercaderies, entre elles les perilloses, que s'esperen que arribin en els propers anys, no passin ni per la línia del nucli urbà ni per la línia de la costa. És un tema que ens amoïna,
És un tema que ens ha arribat a través d'aquesta plataforma, per tant, no podíem donar-li l'esquena. Treballem per al nostre municipi. Hem de vetllar per la seguretat del municipi i de les veïnes i veïns de Roda de Berà. L'únic destacable seria, doncs, potser algun atac del grup municipal de Junts, que s'ha sentit exclòs, perquè en aquesta moció que ens arriba només estava inclòs el grup Esquerra Republicana, però potser serà perquè Esquerra Republicana Roda de Berà fa 4 anys que treballa per Roda de Berà en el sentit del tren, de les línies del tren, tant de costa com la que passa pel nucli urbà, per la que hem demanat que es faci una segregació de la via, al costat de la via de l'AVE. Per tant, no trobem tan estrany que la plataforma, que hem parlat amb ells en diferents ocasions, doncs ens hagi posat a nosaltres, però que nosaltres ho hem obert a tothom. No ha sigut una moció que hem presentat en solitari, sinó que des del primer dia estava oberta a tothom. Per tant, res més a dir. Hem fet una molt bona feina, hem aprovat aquesta moció, ara veurem què passa, perquè les coses de Palacio van despacio i és una manera de tornar a fer força perquè aquestes mercaderies i mercaderies perilloses no passin ni per línia de costa ni pel nucli urbà. Moltes gràcies i seguim. Bé, bona nit. Acabem el segon ple d'aquest any. Molt ràpidament, hem fet diferents punts així molt de tràmit, per exemple, aprovar el reglament de l'Arxiu Municipal de Roda de Berà o bé com la proposta que s'ha aprovat de la jutgessa, en aquest cas, de Pau. També hem aprovat el contracte programa, que és l'eina que tenim als municipis de menys de 25.000 habitants per poder tenir serveis socials, donat que aquesta és competència de la Generalitat i és l'eina que ens permet poder tenir serveis socials al municipi. I per últim, s'ha aprovat una moció per unanimitat del consistori, una moció que parla de la millora de la seguretat del transport de mercaderies ferroviàries. En aquest sentit, estem parlant de que a Roda tenim un problema en aquest sentit. Tenim el tercer fil que s'està fent a la via de la costa, que això es farà sí o sí i que realment és necessari perquè ens connectarà tant amb Andalusia com amb la resta d'Europa i també és una via d'entrada per al turisme, per les nostres platges. Bé, això per una banda. Després, per una altra banda, tenim totes les mercaderies que Foment té el compromís de que passin per l'interior, però aquí s'afegeix que nosaltres tenim la via de l'interior que passa pel mig del poble. Ara mateix s'està en una fase d'estudi, a Foment tenen una fase d'estudi tot aquest procés, s'estan valorant diferents possibilitats perquè la intenció ha de ser, i hem de lluitar per això, que passi per fora del nostre municipi. En aquest sentit, creiem que és l'hora, per en el moment, en la fase que es troba tot aquest tema, és l'hora de fer propostes, és l'hora de tocar portes i al cap i a la fi per intentar aconseguir que efectivament tenir una via que vagi per fora del municipi i que totes les mercaderies passin per aquí, perquè hi ha una proposta en aquesta moció que parla d'utilitzar les vies de l'AVE, però sí que és veritat que a nivell tècnic és inviable per com estan dissenyades aquelles vies i estan dissenyades per un tren de passatgers i un tren que va a molta velocitat. Llavors, amb aquestes mercaderies i pujades i baixades que té l'actual via de l'AVE, seria inviable tècnicament. Llavors, és un tema delicat, és un tema que ens afecta molt a nivell municipal, però que sí que hem d'intentar lluitar pel nostre objectiu, que és que aquestes mercaderies passin per una via que estigui fora del municipi o almenys del nucli urbà on viu la gent. Fins aquí el ple d'avui i ens veiem el mes que ve. Gràcies.